companys i jo venim a explicar uns casos de prevenció precoç de malalties. Bé, sabeu el que és una prevenció precoç de malalties? La prevenció precoç de malalties és prevenir una malaltia abans de que els seus símptomes es donen, per a tal molt més ràpid abans de que empitjori. Ara sí, acompanyeu-me. Bon dia. Bon dia. He vingut per fer la prova del taló al meu fill. Vale, perfecte. Vinga per aquí. Què és la prova del taló? La prova del taló és una prova que es realitza al nadó per detectar malalties genètiques abans de que els símptomes es presenten. Aquesta prova es realitza als 3 dies de nascut i, com molt tard, es realitza als 5 dies. El cribatge d'anomalies congènites és un conjunt de proves que es realitzen durant l'embaràs per detectar de forma precoç si n'adopta alguna alteració tant física com cromosòmica. Bon dia. Venim a fer les meves proves dins a l'esquerra. La prova, com el test prenatal no invasiu o el test fetal d'esquistosi materna, consisteix en analitzar fragments d'ADN del nadó que es troba dins la sang de la mare, amb l'intenció de saber si hi haurà possibilitats de que el nadó tingui síndrome de Down. Si hi ha moltes probabilitats, es confirma mediante una prova invasiva, que pot ser una amniocentesis o una biòpsia corial. També hi ha les ecografies, que aquestes detecten si hi ha unes malformacions al fetus. Totes aquestes proves es realitzen a partir de la setmana 10 de l'embaràs. Bona tarda, vinc a fer una mamografia per veure si tinc càncer. Podràs dir per prevenir el càncer de mama, no? Sí, això mateix. Bé, acompanya. Vale. Ara te vaig a passar el rany X per veure com està la teua mama. Vale. Després d'haver analitzat durant uns dies la teva mama, hem analitzat que tot està en ordre i que no tens que preocupar-te de res. Vale, muchas gracias. De res. La mamografia, com diu el seu nom, és una radiografia a la mama que es fa per detectar si hi ha càncer a la mama sense haver presentat els símptomes de l'enfermedad. La citologia és una prova que es fa per a detectar determinades anomalies, com per exemple el càncer de coll uterí o altres lesions precursores. També detecta possibles infeccions causades per bacteris, fongs o virus, com per exemple el virus del papiloma humà. Bon dia, venia a fer les proves de femta i d'orina, però voldria saber què és això. Molt bé, bon dia. La prova de l'orina se basa en examinar l'aspecte, la concentració i el contingut de l'orina per detectar si hi ha infeccions a les vies urinàries que poden anar des d'enfermedats renals fins a la diabetis. I la prova de femta te l'explicarà millor la meva companya. Bon dia. La prova de femta consisteix en detectar possibles infeccions al tub digestiu, com per exemple podrien ser les infeccions, la falta de visir de nutrients o el càncer. Ara et deixem... Aquesta és la de femta i aquesta és la d'orina. Moltes gràcies. De res. Adéu. Espero que hagi quedat clar el que és la prevenció precoç de malalties i alguns exemples. Gràcies per la vostra atenció. Adéu.
Di Olivia. Biopsia coreana. Exacto. Claramente muy obvio. Obvio. Si no digo que te pongo precoz, me paras el vídeo. Porque si no, está más, es más importante. Abrarina Capuchina. Tú puedes. La mercela del lado, que es probar ni la sal de la madre. Es que tengo una sale. Quede mínimo común múltiplo, verbo to be, escuchamos y no juzgamos, escuchamos y juzgamos. Olivia y Ainhoa. La mamografía con divorcio no es una radiografía a la mama para detectar si la Me hace bullying. Me hace cosquillas. Eso hacía con una aguja que se ve así. Pero ¿cómo es la mamografía? La mamografía.